Doncs et dono la benvinguda a aquest programa d'entrenament de la nostra ment. Hem d'aprendre a manar dins nostre. El que no pot ser és que el que jo penso em faci patir. El que no pot ser és que el pitjor enemic al món sigui el que jo penso, sigui jo mateix, jo mateixa. Així que ara comences un programa d'entrenament de la ment per entendre com funciona i poder-la governar, per manar sobre ella. Ja veus que a l'escola no només aprens coses sobre el món, també aprens coses sobre tu, sobre com funciones i com pots ser molt més feliç. Mira, la ment de les persones, de totes les persones, funciona de la mateixa manera. I un cop que ho entens, és molt fàcil començar a treballar perquè tu manis dins de la teva ment. I com funciona la nostra ment? Mira, d'una forma bastant senzilla. Bàsicament té 4 grans passos. Primer, la ment capta coses. Això es diu percepció. Captem imatges, captem sons, captem sensacions. A partir del que nosaltres hem captat, com per exemple, veiem un plat de menjar, que està a la taula, que és l'hora de dinar, i ens diuen a dinar. Sentim a dinar i veiem aquell plat. Fixa-t'hi, coses que hem sentit, coses que veiem, fins i tot l'olor del menjar, tot això es diu percepció. Després de percebre coses, pensem. Comencem a pensar què ens sembla això que estem percebent. En funció del que jo pensi, sentiré. És a dir, el tercer pas són els sentiments. Ara ho veuràs molt fàcilment. Resulta que jo he vist un plat a sobre de la taula i penso que és horrible, que no m'agrada gens, que sóc el nen o la nena més desgraciat, més desgraciada del món, que seuré en aquesta taula i que els meus pares em maltracten perquè sempre em posen aquest menjar horrorós. Tots aquests pensaments que jo estic pensant produeixen sentiments desagradables. En canvi, un altre nen, una altra nena, un altre adolescent es pot posar davant d'un plat de menjar que no li agrada i en lloc de pensar això pot pensar una altra cosa. Pot pensar, per exemple, me'l menjaré de seguida perquè com que no m'agrada, com a mínim me'l treuré de sobre ràpid. O pot pensar, quina sort que ahir, abans d'ahir, l'altre dia no van posar això, només és avui. O quina sort que a pesar de que no m'agrada, tinc menjar, perquè hi ha molta gent al món que quan arriba l'hora de menjar no en té de menjar. Fixa-t'hi que depèn del que pensis, si penses coses desagradables, tindràs sentiments desagradables. Si penses coses lògiques, si penses coses agradables, tindràs sentiments agradables. Perquè els sentiments són sentimentals. Què vull dir amb sentimental? Que el que jo sento té a veure amb el que jo penso. És més, el 90% o més dels pensaments que em fan patir són falsos. El 90% de les coses que jo em dic a mi i em maltracten perquè estic enfadat, perquè estic preocupat, perquè tinc ràbia, no m'ajuden. No només no m'ajuden, sinó que sovint són erronis i podria pensar d'una altra manera. I si pensés d'una altra manera, sentiria d'una altra manera. I si sentís d'una altra manera, actuaria d'una altra forma. Perquè he dit que eren 4 grans passos els de la ment. El primer, percepció, el que veig, el que escolto, el que oloro, el que percebo, el que noto. Segon, pensament. Quan jo jutjo aquestes percepcions que estic tenint. Tercer, sentiment. Recorda que els sentiments són en funció del que penses, són sentimentals. I el quart punt és l'acció. Jo actuaré en funció dels altres, del que hagi hagut abans. Fixa't que això és superimportant, perquè les persones que arriben a governar la seva ment, llavors fan accions que les ajuden.
no accions que les fan patir, no accions que les posen en perill, sinó accions que les ajuden. I jo vull remarcar que nosaltres no podem actuar sense haver pensat prèviament. Jo no puc entrar en una botiga i demanar 1 quilo de pomes si abans no he percebut que aquí hi ha una botiga i no he pensat, calla, que aquí hi ha una botiga i està oberta i hi venen fruita i a mi em falten pomes. Entraré a la botiga i compraré pomes. Tu no has pogut fer això, no pots actuar, no hi ha cap acció que es pugui fer sense que abans hi hagi un pensament. Així que quan nosaltres governem els nostres pensaments, no només comencem a ser amics nostres, no només som molt més feliços, sinó que a més les accions que fem són accions que ens ajuden a que tinguin conseqüències positives, perquè jo estic governant la meva ment i me n'adono que hi ha coses que no em portaran a gaudir, no em portaran a ser feliç, així que no les faig. Només això, només hi ha una excepció, i és que hi ha unes poques accions que no les pensem. Són accions instintives, de l'instint, automàtiques. Per exemple, quan estàs caminant i estàs a punt de caure, doncs poses les mans sense pensar per protegir-te. Això és una acció instintiva del cos, però el nombre d'accions que són instintives són diminutes. El 99,99% són pensades. Així que, si te n'adones, només tu pots pensar per tu. I hauràs de decidir què penses, perquè depenent de com tu entrenis la teva ment, tindràs una vida feliç o una vida desgraciada. Depenent de les coses que tu et diguis, viuràs les coses d'una forma o d'una altra. A veure, si et posen un plat a taula que no t'agrada, això no canvia. El plat no t'agrada, però la forma com tu et relacionis amb el plat pot ser molt diferent. I amb aquest entrenament agafaràs pràctica per relacionar-te amb la realitat per obtenir sempre el millor. Jo no dic que deixaran de passar-te coses desagradables, no. De tant en tant et posaràs malalt, de tant en tant, o malalta, de tant en tant t'oblidaràs la gent de l'escola i no podràs fer els deures, però quan això et passi diràs, calla, en lloc de culpar-me, en lloc de dir soc tonta, sempre faig el mateix, soc un bobo, en lloc de dir això diràs, a veure, se m'ha oblidat, però se m'ha oblidat un dia, hi ha molts dies que no se m'obliden, a més tinc el telèfon, puc trucar als meus companys, a les meves companyes, els hi puc preguntar, escolta'm, què toca avui, per tant ho puc fer igualment, els hi puc demanar que m'enviïn una foto de la pàgina que s'ha de fer pel telèfon, així que fixa't que en lloc de patir busca solucions. Atenció, jo no estic dient que la vida serà meravellosa, jo dic que al marge del que et toqui viure, si tu governes la teva ment, al teu interior hi haurà felicitat. I no hi ha res més important a la teva vida que entrenar-te per cuidar-te, perquè quan tu et sàpigues cuidar tu, seràs feliç i podràs cuidar els altres. Per anar acabant, només tu pots pensar per tu, només tu pots sentir per tu. I en aquest programa d'entrenament aprendràs a governar la teva ment. I ara el que et demano és que comprovis que el que estic dient és cert, que verifiquis, que busquis, per verificar, busquis moments en el que et passen coses desagradables. I immediatament després diguis, què estic pensant? Estic molt enfadat? Molt bé, què estic pensant? Em sento preocupada? Què estic pensant? Estic contenta? Què estic pensant? I te n'adonaràs que el que tu sents ve del que estàs pensant. A la millor una bona tasca per la classe és que feu una llista de pensaments que porten a sentiments desagradables, una llista de pensaments que porten a sentiments agradables. Llavors veuràs que darrere de tot el que tu sents sempre hi ha un pensament. I reitero, els pensaments que ens fan patir normalment no són savis, no són pensaments savis, són pensaments que nosaltres podem reeducar
perquè la nostra ment, al marge de que la vida sigui més fàcil o més difícil, al marge del que hagi passat, que t'hagis oblidat l'agenda, que et posin un menjar que no t'agrada, que resulta... el que sigui, no té cap importància el que passi, al marge d'això tu puguis prendre una decisió que t'ajudi. Jo no dic que estarem canviant la realitat, el que estarem és prenent decisions mentals que ens ajuden. Molt bé, resulta que jo he tret la nota més baixa de la classe. És un fet. Tothom ha tret notes millors que les meves. Molt bé, què puc pensar per ajudar-me? En lloc de què puc pensar per maltractar-me? Resulta que has perdut una cosa important. Molt bé, què pots pensar per ajudar-te? Això serà el que nosaltres treballarem durant aquest entrenament. Quin serà el resultat? Mira, el resultat és que d'aquí unes setmanes, quan aquest entrenament l'hagis fet teu, veuràs que la teva vida és molt més feliç. I fixa-t'hi, doncs, que a l'escola no només t'ensenyen coses de fora, no només t'ensenyen coses de com funciona el món, també t'ensenyen com funciones tu, com et pots governar. Així que durant unes setmanes, durant uns dies, veuràs que ens estarem entrenant en això. I aquest entrenament serà super fonamental i t'ajudarà durant molts i molts i molts anys. Molt bé, ara el que toca és que comprovis que el que acabo de dir és cert. I quan acabis de comprovar que el que tu sents té a veure amb el que penses, i potser si heu fet una llista de frases que fan patir, de pensaments que fan patir i de pensaments que ens ajuden, a partir d'aquí, si et sembla, podrem fer el segon pas de l'entrenament.